L'Olot ha estat el primer equip en assaltar el camp de l'Espanyol B, on feia gairebé un any que el filial blanc i blau no hi perdia. El conjunt local s'ha avançat passat el quart d'hora del partit, quan Adrià Carmona, en una segona rematada, ha fet el primer. Ja, per nosaltres jo crec que hem estat molt bé, molt, molt bé. Jo crec que no hem donat opció, tot i que ells han arribat i han generat alguna arribada, però hem estat intensos, hem generat possessions llargues, hem arribat a l'àrea, hem pressionat la pèrdua molt ràpid i hem aconseguit els dos gols. Però la segona part té tot el mèrit l'Olot d'haver fet aquests tres gols i de la manera que ho ha fet, i se'ls ha de felicitar. El gol encaixat ha fet reaccionar els garrotxins, que han gaudit d'ocasions per igualar el marcador. Però com més a prop semblava l'empat, Marroc, amb un xut llunyà que ha fet un efecte estrany, ha marcat el segon per l'Espanyol B. Malgrat que semblava que el partit estava encarrilat pels locals, l'Olot ha sortit de per totes a la represa i després d'una ocasió de Sielva ha arribat el gol olotí en una jugada de córner que Carlitos ha enviat al fons de la xarxa. Yo pienso que hoy el equipo no se merece ningún tipo de crítica. Yo creo que lo único que tiene que hacer la gente hoy es entender el esfuerzo mental que ha hecho el equipo para poder hacer la gesta que ha hecho, que es remontar un 0-2 a un equipo con el potencial y con los resultados que había tenido aquí en casa, ganando holgadamente a muchos rivales. El gol ha revifat el partit i al minut 74, Carlitos, novament amb un xut creuat, ha marcat per equilibrar el partit. L'empat ha donat ales a l'Olot i, quan faltaven 5 minuts, una gran jugada personal de David López, en què ha marxat de la defensa blanca i blau amb sotana inclosa, ha capgirat el partit pels visitants fent el 2-3 definitiu. Amb la derrota, l'Espanyol B surt de places de play-off i l'Olot s'allunya encara més del descens.